carter Pat amb el seu bonic gat. Ben d'hora al matí, el sol ja ha sortit, carrega el correu al seu furgó. El carter Pat amb el seu bonic gat. Música d'ocells, paisatges molt bells. Veient tot això el Pat és molt feliç. Tothom el coneix quan passa amb el furgó. Els amics somriuen i tots saluden. Potser això no se sap mai. Trucarà, ring, i cartes atura. El carter Pat amb el seu bonic gat. Música d'ocells, paisatges molt bells. Veient tot això el Pat és molt feliç. Veient tot això el Pat és molt feliç. Pat el carter, servei d'entregues especials. La nit del karaoke. Hola! Hola, Pat! Per què deuen ser tots aquells adorns, Jess? Oh, una trucada. Digui, servei d'entregues especials. Pat Clifton a l'aparell. Pat, avui tinc una cosa insòlita per tu. Trigareu gaire a arribar? Ja venim cap aquí. Tenim una entrega especial. A veure què serà avui. Què serà el que ha d'entregar? La teva entrega especial, Pat. És pel Ted Glenn i s'ha de dur al parc de Greendale. És una màquina de karaoke. Una màquina de què? De karaoke? Sí, home. Fa la música i tu vas cantant. Ah, entesos. Però aquesta és una màquina de karaoke especial. Va amb energia solar. Funciona a l'aire lliure, no cal endollar-la. És una bona pensada. Sí, i a més, jo hi cantaré el karaoke d'aquesta nit. Escolta. Quan els teus grans ulls veig, m'agafa un bon mareig i noia, tens un nas que és com un cobos. Oh, no ens hi hauríem de posar, Ben? Què? Sí, esclar. Un, dos, aneu a l'hora. 3, 4, obriu a fora. 5, 6, mireu l'horitzó. 7 i 8, gireu en rodó. Ho heu fet molt bé! Gràcies, Julian. I vosaltres tres, quina cançó cantareu al karaoke? Una de rock? No ho puc dir. És una sorpresa. Au, ens ho podeu dir. No podem. Llavors ja no seria una sorpresa. Molt bé, no ens ho digueu, doncs. Tampoc ho volíem saber igualment, oi, noies? No! Entesos? Va, anem a assajar. Hem de descobrir què és el que pensen cantar. Ben, no hem endollat la furgoneta. Ja tindrà prou energia? No pateixis, Pat. Ha estat a fora al sol tot el dia. Els plafons solars segur que han produït molta energia. Està carregada del tot, igual que la màquina de karaoke. Genial. Doncs apa, anirem passant. I tu cantaràs el karaoke, Pat? Jo? Oh, no ho veig gens clar. Adéu, Ben. D'acord. Adéu, Pat. Renoi, ho heu fet molt bé tots. Ara només necessitem que arribi la màquina de karaoke. Ep, tu. Digui... Hola, Ted.
Et trucava per dir-te que el Pat ja ha sortit. De seguida tindreu aquí la màquina de karaoke. Ostres, de primera, Ben. Que penses venir al vespre? Oh, i tant! He estat assajant tota la setmana. Ho vols sentir? Quan els teus grans ulls veig, m'agafa un bon mareig i noia tens un nas que és com un cabàs. És una cançó fantàstica, Ben, però val més que en reservis la veu, eh? La màquina ja ve cap aquí. Saps què, Jess? Estic pensant que potser sí que provaré això del karaoke. Servei d'entregues especials. Ja vinc cap aquí. Servei d'entregues especials. Què serà el que he d'entregar? Veniu, podem assajar el graner del pare. Molt bé. Doncs ara els podrem espiar. No hi ha ningú al lloc. Doncs així aprofitaré per assajar pel karaoke d'aquest vespre. Ei, aquell d'allà, saluda amb la mà. Ei, que ho veus? Fes això amb els peus. Ei, germaneta, vés cap a la dreta. Mira, és l'agent Selby. Ens fa que anem cap a la dreta, Jess. Ei, aquell d'allà, saluda amb la mà. Ei, que ho veus? Fes això amb els peus. Ei, germaneta, vés cap a la dreta. Què ho deu haver fet que l'agent Selby ens hagi enviat per aquí? Ai, mare, amb tots aquests sotracs s'ha engegat la màquina de karaoke. Com es deu apagar? Oh! Ai, senyor, Jess, no la sé aturar. Sentiu alguna cosa? No. Molt bé. Tots preparats? 1, 2, 3. Atxum! Què és aquest soroll? No hi ha ningú. No passa res. Vinga, noies, heu d'anar cap a dins. Au, va, vinga. Ei, hola, Pat. Què és tot aquest xivarri, nano? Hola, Alf. Ho sento, és la meva entrega especial. Una màquina de karaoke. S'ha engegat tota sola i no la puc apagar. Noi, a les meves ovelles els hi agrada. Doncs me n'alegro que li agradi a algú. Ostres, que tard que és. Toco el 2, vaig tard. Adéu. Adéu, Pat. Em sembla que sento alguna cosa. Ens estàveu espiant. No. Sí, ho sento. Però volíem saber quina cançó cantàveu. És una sorpresa! Tant se val. Aviat ho sabreu. El karaoke està a punt de començar. Som-hi! Ei, espereu-nos! Oh! Hola a tots. Hola. Que maco que ho heu deixat. Sí, ara només necessitem que arribi la màquina de karaoke. Què? El Pat no l'ha portat encara? Si ha sortit fa segles. Li trucaré de seguida. Què és això? Doncs no ho sé.
però m'agrada molt. Pat, on paraves? I què és aquesta música? Ho sento, Ben. La màquina de karaoke s'ha engegat tota sola i llavors no l'he sabut aturar. Donem-hi una ullada, Aviam, deixa'm veure. Ja està. Gràcies, Ted. Cap problema. Som-hi. Ara toca muntar la parada. Hola a tothom i benvinguts a la primera nit de karaoke de Greendale. Aviam, qui cantarà primer? Nosaltres! Nosaltres! Visca! Fantàstic, fantàstic! Què deu haver passat? Doncs em sembla molt que la màquina de karaoke s'ha quedat sense energia. Ostres, tu! Deu ser perquè ha estat funcionant tot el dia. I no la podem carregar? Sense sol és impossible i tampoc la podem endollar enlloc aquí fora. Em sap molt de greu. No és culpa teva, Pat. Haurem de fer la nit del karaoke demà, que la màquina s'haurà tornat a carregar amb el sol. Senyor Glenn, podem cantar igual. No necessitem música. No necessiteu música? Com podeu cantar sense música? Ara ho veuràs. 1, 2, 3, 4. És la festa, t'has de bellugar i el ritme marcar. És la festa, has de ballar a més de cantar. Tots rient, tots ballant, vine a sentir el ritme i el compàs. Caram, tu! Fantàstic! Sí, però tant de bo que poguéssim fer funcionar la màquina de karaoke. Potser hi ha una manera. La meva furgoneta va amb energia solar i ha estat al sol tot el dia. Li ha de quedar molta energia encara. I si endollo la màquina de karaoke? Pat, és una idea boníssima! Ballant, vine a sentir el ritme i el compàs. És la festa, t'has de bellugar i el ritme marcar. És la festa, has de ballar a més de cantar. És la festa. I ara demano un fort aplaudiment pel Julian, el Bill i el Charlie. I un altre pel Pat, que ha sigut capaç d'arreglar la màquina de karaoke. Aviam, qui vol cantar ara? Ben? Jo crec que hauria de cantar el Pat. D'acord, doncs a cantar. Campió. Servei d'entregues especials. El Pat s'anima. Servei d'entregues especials. Què serà el que d'entregar? Servei d'entregues especials. Missió complida. Servei d'entregues especials. El Pat s'anifa. Servei d'entregues especials. Què serà el que d'entregar? El carter Pat S.E. en un no res.